Aristòtil està considerat un dels pensadors més importants de l'antiguitat i de la història de la filosofia. Sabem que va escriure nombrosos tractats sobre moltes àrees del coneixement, i les seves teories van ser la base de disciplines tan diverses com la zoologia, l'estètica o la lògica. Malauradament, la major part de la seva obra es va perdre, i l'obra que ens ha arribat no eren textos destinats a la publicació. Aquesta segona obra ens ha arribat dividida d'acord amb la classificació feta per Andrònic de Rodes, que va agafar els apunts, els va ordenar i els va titular. Les obres estan classificades en 5 apartats: llibres de lògica, llibres de metafísica, llibres de ciències naturals i psicologia, llibres d'ètica i política i, finalment, l'estètica, els textos de retòrica i poètica, apartat que no tocarem aquí. Anem a veure en què consisteix el seu pensament. Aristòtil va ser deixeble de Plató, i tot i que en algunes qüestions va continuar sent molt platònic, va elaborar una filosofia allunyada de la del seu mestre, en la que hi va incloure alguna de les crítiques més importants fetes a la teoria de les idees. Per Aristòtil, les idees tal i com les entenia Plató no existeixen. No són universals. Sí que existeixen un tipus d'universals, però no són independents ni autònoms. No són subjecte, sinó que són predicats de les coses reals. En els textos de lògica, ens dirà que aquests universals són les categories. Les categories són les possibilitats de predicació d'una cosa, i n'hi ha 10. Són la categoria de substància, la de qualitat, la de quantitat, la de relació, la de lloc, la de temps, la de posició, la de possessió, la de passió i la d'acció. Tot el que puguem dir d'una cosa entra en alguna d'aquestes categories. Per exemple, si agafem el subjecte Sòcrates i construïm una frase, veurem que qualsevol cosa que puguem dir d'ell entra dins d'alguna d'aquestes categories. Si diem Sòcrates és un home, estem fent referència a la categoria de substància, que ens indica el gènere. Si diem Sòcrates fou mestre de Plató, estarem dins de la categoria de relació. En relació amb aquests temes lògics, Aristòtil fa una distinció entre el que ell anomena substància primera i la substància segona. La substància segona és una categoria, perquè fa referència al gènere o a la classe d'individus, home. La substància primera, en canvi, no és una categoria, no és un predicat, és l'única que és subjecte independent. Però per explicar millor això, hem d'entrar en la metafísica. Aristòtil, a la metafísica o ontologia, l'anomena filosofia primera, perquè estudia el més universal i més essencial de la realitat. I en què consisteix això? En el fet d'ésser. Plató ens havia dit que el veritable ésser eren les idees, però Aristòtil no hi estava d'acord. Per ell no podem buscar el fonament de la nostra realitat en un altre món. L'ésser es troba aquí. La realitat la conformen les coses, no les idees, i per Aristòtil la realitat és substància. A partir d'aquesta base, Aristòtil fa una sèrie de distincions relacionades amb la caracterització, la composició, el comportament i les causes de la substància. En primer lloc, s'ha de diferenciar entre substància i accidents. Tenim clar que una substància és qualsevol cosa, però les coses també tenen característiques determinades, no essencials, i aquestes són els accidents. Els accidents són tots aquells trets que conformen l'aparença de la substància. Per exemple, un llapis, com a tal, és substància i posseeix determinats accidents, com el fet de ser petit, ample, d'un color determinat, de fusta, etc. etc. En segon lloc, per explicar la composició, Aristòtil ens parlarà de la teoria ilamòrfica. La substància és un compost indissoluble de matèria, hilè, i forma, morfè.
La matèria és l'element, el material del qual estan compostes les coses, i la forma és allò que determina la matèria, allò que la defineix. Per exemple, en un arbre, la matèria seria la fusta i la forma és allò que fa que aquesta unió de fusta sigui un arbre i no una altra cosa. En tercer lloc, Aristòtil també es pregunta pel comportament, pel dinamisme de la substància. Per explicar-ho, fa referència a dos conceptes, a la potència, que són les possibilitats, les capacitats de la substància, i a l'acte, que és la forma com se'ns presenta la substància en un moment determinat. És la definició de la substància. Si agafem l'exemple anterior de l'arbre, podem entendre que una llavor és una llavor en acte, està definida, i en potència és un arbre, perquè té possibilitats d'arribar a ser un arbre. En quart lloc, Aristòtil, per donar una explicació dels factors i les causes de tot allò que succeeix, recorre a la teoria de les quatre causes. La causa material, la causa formal, la causa motriu i la causa final. Per exemple, si pensem en una estàtua d'un emperador, la causa material seria allò que la compon, el marbre. La causa formal seria la figura, el model, com podria ser la forma de l'emperador Alexandre el Magne. La causa motriu és la causa productora, l'escultor. I la causa final és el motiu pel qual existeix aquesta substància, que, en aquest cas, podria ser honrar a la reialesa. Finalment, Aristòtil ens dirà que la metafísica és la ciència que estudia la substància immòbil, la que no té cap principi en comú amb la resta de substàncies i que, per tant, és, per definició, independent. La substància immòbil és forma sense matèria, acte pur sense potencialitat, i ho mou tot per la idea de perfecció. La seva naturalesa consisteix en una única activitat contínua, no material, el pensament, i segons això, la substància immòbil seria l'equivalent a Déu. Així doncs, si la metafísica inclou temes teològics perquè estudia els éssers immòbils independents, la física aristotèlica, en canvi, estudia els éssers mòbils i dependents, que són les substàncies que formen part de la naturalesa. Per Aristòtil, explicar la naturalesa és explicar el moviment i el canvi. Per això aquí ens farà una classificació dels tipus de canvi. Per una banda tenim la distinció entre el canvi natural, produït per la mateixa substància, i el canvi artificial, produït per algun agent extern. I, per l'altra, hi ha el canvi substancial, el canvi radical de la substància, que pot ser de generació, naixement i de corrupció, desaparició o mort, i també hi ha el canvi accidental, és a dir, la modificació d'algun accident, d'alguna característica de la substància, que pot ser de tres tipus. Canvi accidental local, el trasllat de la substància d'un lloc a l'altre, canvi accidental quantitatiu, augment o disminució de la substància, i canvi accidental qualitatiu, la substitució d'una qualitat per una altra. De forma paral·lela a la física i, sobretot, a la metafísica, Aristòtil també es valdrà del concepte de substància per explicar què és l'home. L'home té cos i té ànima, i les dues parts encaixen amb la teoria ilamòrfica. El cos correspondria amb la matèria i l'ànima amb la forma. Com que l'ànima és la forma, allò que ens defineix, per investigar una mica més en què consisteix aquesta definició, haurem d'entrar en la psicologia aristotèlica. Dins d'aquesta, Aristòtil fa una distinció dels diferents tipus d'ànimes en relació als diferents tipus d'éssers. L'ànima vegetativa és la pròpia dels vegetals i la seva finalitat és conservar l'individu i l'espècie. Per això, les seves facultats es limiten a la nutrició i a la reproducció. L'ànima sensitiva és la dels animals, que tenen les facultats de la vegetativa i dues més, la sensació, a partir de la qual poden percebre amb els sentits, i la imaginació, que vindria a ser el que nosaltres anomenem memòria. Finalment, l'ànima intel·lectiva és l'ànima pròpia de l'home,
que també té les capacitats de les ànimes inferiors, i n'afegeix una d'exclusiva, l'enteniment. Aristòtil ens dirà que de les facultats associades a les ànimes se'n deriven els diferents nivells de coneixement. El coneixement sensible l'obtenim a través de la sensibilitat, però si aconseguim fer durar més aquestes percepcions mitjançant la imaginació o la memòria, obtenim un coneixement més persistent, el de l'experiència. Ara bé, si volem tenir un coneixement més profund de la realitat, necessitem recórrer a l'enteniment. Amb l'enteniment podem entendre les causes de tot allò que existeix, i és aquesta facultat la que ens possibilita arribar al saber. Aristòtil també relacionarà les facultats de l'ànima amb l'ètica. Aquí també s'allunya de la teoria de Plató, que postulava l'existència d'una idea superior, la de bé, i que la virtut humana només podia anar lligada al coneixement d'aquesta. Aristòtil ens dirà que l'ètica està basada en l'acció humana i, per tant, és en l'observació d'aquesta on podrem trobar els fonaments de l'ètica. Diu Aristòtil que si examinem els actes humans, veurem que tots estan encaminats a aconseguir objectius, fins. Hi ha fins que en realitat són mitjans per aconseguir altres fins, però en definitiva, tots aquests fins amb caràcter de mitjans busquen aconseguir el mateix, la felicitat, l'eudaimonia. Per tant, com que l'acció humana està marcada per aquesta recerca, l'ètica ha de ser la disciplina que s'encarregui de dir en què consisteix i com s'aconsegueix la felicitat. Aristòtil ens dirà que la felicitat s'aconsegueix quan l'home es realitza, quan l'home es comporta de forma específicament humana, quan compleix la funció que li és pròpia. I, per saber quines són aquestes funcions, hem d'examinar la naturalesa humana. A la psicologia hem vist que l'home té diferents tipus de facultats. Per una banda, posseeix les facultats pròpies de les ànimes inferiors i, per l'altra, la facultat exclusiva de l'ànima humana. D'acord amb aquesta divisió, Aristòtil ens diu que existeixen dos tipus de virtuts: les virtuts ètiques i les virtuts dianoètiques. Les virtuts ètiques són les pròpies de la part apetitiva humana. Ètica deriva d'ethos, que significa conducta, comportament, caràcter. Per Aristòtil, la virtut ètica està relacionada amb l'hàbit, ja que només podem parlar d'un bon comportament quan aquest es repeteix. I és contrari al vici, que seria un mal comportament repetit. I per tenir un comportament virtuós, ens diu també que hem de situar-nos en el terme mitjà, evitant els excessos i els defectes. Aquest és relatiu a les persones, perquè cadascú té un terme mitjà d'acord amb les pròpies circumstàncies. Les virtuts dianoètiques, en canvi, fan referència a la part intel·lectiva de l'ànima, la dianoia. Dianoia, en grec, significa raonament, pensament discursiu, i això està relacionat amb el saber. És per això que Aristòtil assignarà una virtut diferent a cada tipus de saber. El saber productiu, que és l'art de transformar el món, el saber propi dels artesans, li correspon com a virtut el domini o coneixement d'un art. El saber pràctic, que és el de l'ètica i la política, el que s'ocupa de l'acció, la praxi humana, li correspon com a virtut la prudència. I finalment, el saber teòric, el propi de les ciències, li correspon la saviesa. Aristòtil ens dirà que la saviesa no serveix per aconseguir cap altra cosa. Per això, és un fi en si mateix. En relació als temes ètics i per acabar, farem referència a la política. Aristòtil ens dirà que l'home, per naturalesa, és un zoon politikon, un animal social, polític, que necessita relacionar-se amb els altres. Per això Aristòtil, en la seva política, ens dirà que viure en societat és un fet natural per l'home i reflexionarà sobre l'ideal d'estat.
Si l'ètica aristotèlica tractava d'esbrinar com l'home particular pot ser feliç, la política es preguntarà per la felicitat col·lectiva. Segons Aristòtil, tots els homes tenen dret a ser feliços. I per això, l'estat ideal ha de procurar que tots puguin accedir a la virtut superior. La felicitat col·lectiva s'aconsegueix fent que els homes es realitzin, i l'única manera de fer-ho és permetent l'accés de tots els homes a la virtut més elevada de totes, la saviesa. I amb això hem acabat l'esquema del pensament d'Aristòtil.